Hem viscut, malauradament, un debat a la Diputació de Barcelona on Junts per Catalunya i el PSC han decidit doncs, rebutjar la moció d'Esquerra Republicana de condemna de la possible corrupció. Hem vist de nou com hi havia una clara aliança sociovergent per tapar-se les vergonyes, en aquest cas a la Diputació de Barcelona. Tenim una oportunitat el 14 de febrer de trencar aquest bipartidisme, de trencar el bipartidisme sociovergent dels darrers 40 anys i situar una presidència republicana d'esquerres i independentista per primera vegada des de la República. És una oportunitat que no volem desaprofitar. Des d'Esquerra Republicana ens posem al servei d'aquest país, no per estar al capdavant de les institucions perquè sí, sinó per posar-nos al servei d'una Catalunya lliure, justa i neta de corrupció arreu.